Mariona Teixidó i Nokia Mello lideren la penya per sumar una suada victòria contra l'Azulmarino a l'Olímpic. Les verdinegres es van contagiar el ritme lent de l'equip mallorquí i, de fet, el primer quart era el conjunt visitant que agafava una renda de 6 punts amb el 8-14, que no feia preveure un partit còmode. Costava molt anotar i a l'altre costat, Iris Benema castigava les indecisions defensives amb 20 punts. Mariona Teixidó estava sent la millor de la penya, duia ja 10 punts al descans, però un triple d'últim segon de Souza feia que la renda a la mitja part fos d'un únic punt amb el 31-30. En el fondo contenta, a ver, duele perder, al final, bueno, pues todos queremos ganar, pero contenta porque el equipo ha sabido mantenerse en el partido a pesar de las circunstancias hasta el final. Sí que es verdad que, bueno, hemos bajado un poco el listón al final, la lesión de Vanessa nos ha afectado, pero bueno, me quedo con que estamos en una semana de transición, que el trabajo es bueno y que tenemos que seguir adelante. A la represa, mateix guió de partit i marcador que era de més 5 per l'Azulmarino amb el 31-36. Però la lesió d'Austin i la irrupció de Mello van canviar el partit. La nord-americana duia només un punt a la mitja part i en va anotar 19 a la segona meitat amb una ratxa de 7 seguits per permetre respirar la penya i agafar una renda de 13 punts que va ser la definitiva. Ha sigut un partit que al final era molt complicat perquè també veníem d'una derrota, la setmana passada no vam jugar, ells teníem també més ritme de competició i hi han hagut canvis aquesta setmana per ells, que al final han marxat una jugadora i han ficat un entrenador nou, no sabíem ben bé en què ens podíem trobar i crec que l'equip ha estat al nivell completament, perquè quan no hem anotat a l'inici, que potser ha costat una mica anotar, hem sabut defensar i que elles no fiquessin i saber controlar una mica el ritme dels minuts finals, de parar, de tenir el ritme del partit. Hemos tenido bastantes opciones de llevarnos el partido, creo que nos ha afectado un poco la lesión de Vanessa, sobre todo a nivel de control de rebotes, nos hemos tenido que cerrar un poquito más y hemos dejado algunos tiros liberados. Y bueno, muy contento con el trabajo que hemos hecho y es una pena porque el final del partido se nos ha ido. Al final, 75-62 per una penya que suma la 14a victòria per situar-se en 5a posició, empatada amb l'Alcáceres, que és ara mateix quart classificat.